ens heu d'explicar què és això del curtmetratge Abadia. És un projecte que fa anys que vaig escriure el guió i bé, doncs, és un projecte sobre Miguel Badia, que va ser cap dels serveis d'ordre públic de la Generalitat, un dels líders dels fets d'octubre del 34. Era un independentista de pedra picada, diguem, i vaig començar a fer aquest guió perquè em sembla un personatge interessant, que tenia punts més clars, punts més foscos, i era un personatge que és interessant explicar i tenia ganes de fer un curs sobre ell. Mentre planificàvem vam dir, clar, perdoneu que sigui sincer, se'ns falta diners. Vam veure que estàvem el productor executiu, que és el Josep Oller, que té una productora que es diu Films en Off, que ell sobretot ens fa els pressupostos perquè ell és comptable també, no? I ens vam dir, hosti, és que ens falten diners, és que invertint nosaltres ens segueixen faltant diners. Llavors, per això hem fet aquesta campanya, estem fent aquesta campanya, de fet dura fins al 14 de novembre. Hem decidit oferir petites donacions, que ens poguessin oferir petites donacions i a canvi oferíem nosaltres recompenses, com per exemple, per cada 10 euros oferim una visita guiada pel Marcel, del que és Barcelona, explicant tot el tema històric del 34, com va ser i quin era el personatge de Badia, o també oferim un curs de fotografia. I costa això 10 euros, no? I això és una mica com intentem financiar aquest projecte, no?